Qualsevol mètode és bo per atraure l'atenció, ja siguin ballarines o, sobretot, presentacions didàctiques sobre les novetats del mercat. El Mobile World Congress emplenat de tecnologia apunta al recinte firal barceloní, amb gent vinguda de tot el món. La crisi sembla que no afecta massa un sector capaç de parecer una alternativa econòmica al nostre país. Desde nuestro punto de vista está habiendo más gente que el año pasado, con lo cual se ve pues que en algunos sitios ya empieza a haber cierta recuperación. Esto nos está ayudando mucho porque está posicionando pues que en nuestro país vamos a la cabeza del desarrollo de innovación y tecnológico de los operadores de telecomunicaciones del mundo, que es una cosa que pues muchas veces nos cuesta creernos. Barcelona juga en aquesta edició la continuïtat del Mobile World Congress, la fira més important del sector i de les que més impacte econòmic tenen sobre la ciutat. De moment, sembla que la ubicació actual gaudeix de bona acceptació entre els participants. La pèrdua d'aquest congrés seria un cop molt dur per Fira de Barcelona en un moment molt delicat. La crisi s'ha fet notar a les portes de l'Avinguda de Maria Cristina, on un grup de treballadors de Movistar s'ha manifestat en contra d'uns acomiadaments realitzats per l'empresa. Aquesta ha estat l'única incidència d'un congrés que, en general, ha deixat una molt bona impressió.